Una de les estacions que també ha obert les portes des de principis de desembre ha estat Vuitaüll, situada a la comarca de l'Alta Ribagorça, al nord de Lleida. El pas de fronts freds va portar neu, però el vent també se'l va endur, sobretot a les cotes altes. Així, el primer cap de setmana de desembre, en un dia gris per la presència de núvols mitjancs i alts, el Puig Falcó es veia més marró que blanc i el cim del Cerví de Durro, encara que amb una mica més de neu. Per contra, les pistes obertes estaven en perfectes condicions, amb un bon gruix gràcies als canons girafa que el sector de vaques s'han reubicat i també amb la incorporació dels nous i moderns canons de baixa pressió. 3 de desembre, ja hem obert, vam obrir ahir. La veritat és que molt bé, molt contents, a més està nevant, què més voldríem? Tots els anys començar així. De moment amb 10 quilòmetres esquiables, 3 zones de l'estació oberta, la zona de l'Express, la zona de Mulleres i la zona de Vaques, i la idea és d'entre dilluns i dimarts poder obrir la zona de Rolles i la zona de Puig Falcó i oferir tot el domini esquiable. Evidentment no en tots els quilòmetres, perquè encara estem treballant pistes, estem innivant, estem esperant que aquestes nevades es converteixin en un bon gruix, i a partir d'aquí anar treballant per anar cada dia oferint més domini esquiable. Enguany, Vuitaüll ha portat a terme importants millores que tota persona que visiti l'estació podrà comprovar. El primer i més vistós és l'asfaltat de l'immens aparcament situat a peu de pistes. Delimitat en color blanc, totes les places amb l'objectiu d'aconseguir un correcte ordenament dels vehicles. La veritat és que l'aparcament era una assignatura pendent de Vuitaüll. Des de l'estació té més de 30 anys no s'havia asfaltat mai, s'havia anat treballant amb diverses actuacions, però aquest any finalment ens hem decidit a fer l'asfaltament. Ha quedat un pàrquing preciós, gairebé més de 1.200 places d'aparcament, per la qual el client segurament serà una de les coses que més agrairà només arribar a l'estació. Si ens desplacem per les pistes, també veurem canvis per tot arreu. Els primers a la part més occidental de l'estació. La zona de Vaques, la zona del darrere, hem canviat els traçats, hem fet una nova pista, que és la pista de Carreretes. També hem enllaçat amb la zona de Ginebrell. Hem canviat tota la producció de neu artificial, per la qual estem millorant cada dia aquest sector. I per l'altra banda, zones de consignes, hem arreglat terrasses dels bars. Bueno, intentem any rere any anar millorant el nostre servei per oferir al client cada dia unes condicions millors. La de Vaques és una de les zones més freqüentades pels esquiadors assidus a Vuitaüll, com la família d'en Marc. La neu està fantàstica, ja poqueta, però està molt bé i és per disfrutar-la. És on he esquiat tota la meva vida i és on entreno i és com la meva segona casa. Els primers dies també estava obert el telecadira Mulleres, que et transporta a la part central de les pistes, on hi ha l'Snow Park, encara per obrir. Des d'aquí hi ha la pista blava, anomenada Júnior, que permet gaudir d'un agradable descens tant a esquiadors, snowboarders, novells com avançats. Perfectíssim. Molt bé, molt bé. Hi ha molt poca gent i les pistes estan molt bé. Molt bé, perfecte. L'edifici amb les diverses escoles d'esquí d'avui es troba al replà situat al davant del telecadira Resort Express. A mig matí ja hi havia pares amb els seus fills lliscant per la neu, fins i tot un de molt petit sobre una minúscula taula d'esnou. Dos anys farà. Bueno, perquè a nosaltres ens agrada molt l'esnou i a l'splitboard també, i ens agrada moltíssim i volíem començar a practicar amb ell. Ha de començar a tenir equilibri i a començar contacte amb la neu i, bueno, i el fred també. Amb joves monitors de l'escola d'esquí, varen fer una baixada en la que només començar, una de les noies va tenir un petit ensurt. Bueno, el primer dia encara s'han d'agafar forces. Jo hem pegat una revolcada, però no passa res. El més important és no fer-se mal, ja que seria desastrós tot just començar la temporada. Posteriorment, el descens va ser impecable. Al sector més oriental de l'estació, enguany també s'han portat a terme importants treballs que de ben segur agrairan molts esquiadors.
A la zona alta sempre ens passava que el públic més debutant o no tan expert li costava accedir a aquella zona perquè les pistes eren de dificultat o bé vermelles o bé negres. Hem fet una pista blava nova que baixa fins aquí, que és la pista de Regalèssia, una vista que la gent ja la tenim oberta, la gent l'està gaudint moltíssim i la veritat és que és una de les novetats més importants perquè gent de poc nivell pot accedir al telecadira d'express i pujar a 2.500 metres i baixar una pista en molt bones condicions. Amb totes aquestes millores, l'estació de Vuitaüll, que disposa de pistes d'esquí per damunt dels 2.700 metres d'altitud, les més altes del Pirineu, no tan sols es modernitza, sinó que es prepara per competir amb les grans estacions del Pirineu.